Hola, molt bona vesprada. Els saludem com és habitual des de l'hotel RH Bairén, així, en la platja de Gandia. Un hotel perfecte. Nosaltres anem a dedicar el temps de magazín avui a Teresa Fort a parlar d'una part important de la història de Gandia, una història relacionada amb l'activitat escolar, perquè anem a parlar d'un centre escolar que es va obrir les portes ja com a propietat d'una comunitat de monges en l'any 1870. Estan a punt de complir el seu 150 aniversari i tota la comunitat educativa està treballant de valent per a preparar activitats, però necessiten l'ajuda de totes i tots, sobretot d'aquelles persones exalumnes d'aquest centre escolar. Encara no s'imaginen quin és? Doncs en uns momentets, en uns segons, i sin de dubtes. Doncs bé, ja estem preparats així en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia per a parlar, com els acabem de comentar, d'aquest segon centre escolar més antic en la història de la ciutat de Gandia. I sin ja de dubtes, perquè estem parlant del Col·legi Carmelites, ubicat en el carrer que du el mateix nom, Carmelites, de la ciutat ducal. Anem a parlar d'aixòs 150 anys que estan a punt de complir-se, però ja estan en marxa, tota la comunitat educativa està en marxa per a organitzar totes les activitats que tenen en ment per a celebrar com cal aquest 150 aniversari. I volem saber-ho tot al detall. Per això hem convidat, com no, a l'actual directora del Col·legi Carmelites, Mònica Gavilà. Mònica, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Mònica ha vingut acompanyada per Esther Ribes, que és professora d'Educació Infantil i una de les coordinadores d'organitzar tot aquest aniversari. Esther, molt bona vesprada. Bones tardes. I són set, no? Set coordinadores són les que estan i una de les altres set coordinadores és Meli Alberola, que és professora d'Educació Secundària. Meli, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, veiem que heu vingut ben ataviades, com cal, en l'uniforme del Col·legi Carmelites, que forma part del vostre uniforme de treball, no? Per la forma interna en l'espai del col·legi, gasteu aquesta jaqueta quan fa frescoreta. Sí, tots els professors tenim un polar amb el logo del col·le i el gastem en hivern, per dins del col·legi. Perfecte. Bueno, anem a parlar ara perquè, dèiem, són 150 anys el que aneu a complir com a col·legi, Carmelites, però això serà en el 2020. Esteu ara de preparatius i també heu vingut ací per a fer una crida que ara entrarem en matèria, perquè tota la comunitat educativa del Col·legi Carmelites vol replegar material que forma part de la història. Si vostè és exalumne, ha tingut alguna relació amb el col·legi, té fotografies, algun objecte en concret, pot donar-lo per a formar part d'aquesta celebració del 150 aniversari, però ens ho contaran de seguida. Però abans, Mònica, vull que comenteu cadascú de vosaltres tres, Mònica, Esther i Meli, des de quan? Quan arribeu al col·legi? En qualitat de què? Perquè tu estàs, Mònica, com a directora des del... No, entres en el 2000 i com a directora este és el tercer any. Comenta'm un poc com arribes al col·legi i quan. Vale, jo vaig arribar en l'any 2000, en febrer, que és una època un poquet rara, però n'hi havia unes hores i em van contractar per a donar classe de matemàtiques. Després, en el 2003, vaig ser cap d'estudis, en el 4 ja vaig ser directora de secundària i en l'any 2017, en el curs 17, a veure, no, en el 16-17, vaig ser la directora gerent. Una coseta, un balanç general. Ja portes des del centre, des del 2000, són ja 18 anys. Quin és el balanç que faries com a part, membre de la comunitat educativa del Col·legi Carmelites? Un balanç positiu, suposa, no? Clar, és positiu 100%. Però a nivell personal i a nivell professional no puc fer un altre balanç més que este tan positiu, perquè m'he pogut realitzar, és que no sé si contar-ho, perquè vaig trobar el meu home. Tu forma part de la història. Sí, i després també he pogut realitzar-me professionalment, perquè a mi el que més m'agrada és treballar amb els alumnes. La docència, ja hi has pogut esplaiar-te al màxim. Sí, és de veres, m'agrada, és en el que més disfrute de la meva feina, quan estic amb els alumnes. Esther, en el teu cas, perquè crec que tu eres de les tres la més antiga
que forma pues, part de la comunitat educativa. Comenta'ns la teva història, pues, esa relació amb el Col·legi Carmelites. A ver, me sentía... Bueno, yo también soy antigualumna. Sí, sí. Porque yo prácticamente he estado pues, la mayor parte de mi vida en ese colegio. Yo finalicé mis estudios en el 1996 y la suerte mía fue que al año siguiente, gracias a Ferran, que me hizo, contó conmigo para poder entrar en el colegio, pues gracias a él estoy en el colegio. Fue quien me llamó. ¿Qué pasaba? Que yo estaba dando actividades extraescolares, entonces al finalizar la carrera me ofertaron el poder hacer actividades extraescolares, entonces yo estaba metida en el colegio de alguna forma, ¿no? Sí. Se precisó entonces una profesora infantil y nada, contaron conmigo y desde entonces pues estoy ahí en el colegio. Encantada de la vida, supongo. Encantada. Meli, en el teu cas, tu també exalumna, no? Exalumna, sí. I quan entres sí. a formar part com a professora del centre? Com a profe entre l'any 2001. A setembre del 2001 mm-hmm. vaig entrar a formar part de... Vaig deixar el currículum uns mesos abans i me van cridar que necessitaven algú, van passar una entrevista i des d'entonces pues, estic allí. Clar, porteu ja uns anys, però aquests anys no són res respecte a aquests 150 sí. anys del Col·legi Carmelites. Comentava, és el segon més sí, antic de la... el més antic és Escolàpios. Escolàpios és el col·le més antic i després nosaltres que anem a complir ara 150 anys. Vale, el 2020, però ja estic preparant, estic començant l'obra. En què va consistir, comentant els tres, en què va consistir aquesta celebració del 150 aniversari? Què teniu pensat en el cap de moment com a idea? Comenteu-me. Mira, si quieres yo lo que te puedo comentar es cómo empezamos, si te parece bien. Sí, sí, claro. Pues mira, en el 2017 hubo una reunión de profesores y ahí se comentó la idea de poder hacer un acto bonito para los 150 años, el aniversario, ¿vale? Entonces surgió la idea en una reunión de profesores y ahí se creó una pequeña comisión, que somos las siete compañeras que nos hacemos llamar el G7. ¿Vale? Ese mismo verano ya empezamos a reunirnos y un poquito a plantear todo lo que se podía hacer. ¿Qué podíamos hacer para que fuera un acto bonito y llegara a todo el mundo, que estuviera de una forma u otra involucrada con el colegio? Entonces, ese mismo verano, con paellas, con fideuás, empezamos a hablar, empezamos un poquito a dar forma a todo lo que podíamos llegar a hacer. Entonces sí que se dio una pequeña forma, una primera forma de qué actos se podrían hacer, qué actividades, qué exposiciones. Entonces cuando el pequeño grupo lo teníamos un poco claro, acto seguido, los pusimos en el claustro y lo que hemos hecho son 12 comisiones donde participa todo el colegio. Entonces cada profesor pertenece a una o a varias comisiones y en estas comisiones es donde se refleja los actos que vamos a hacer, ¿vale? Desde exposiciones hasta jornadas deportivas, jornadas culturales y vamos a hacer actos de inauguración, actos de cierre y un libro también muy bonito, histórico, que lo está trabajando mucho Meli, la comisión del libro. Y en general lo que queremos es intentar llegar a todo el mundo que de una forma u otra esté relacionado con la historia del colegio, que ha sido claro. un poco la idea que tenemos. Que nadie se quede fuera, que todos formen parte de esta celebración. Un todos llibre històric. Sí, bueno, una de les coses que estem preparant és una publicació, però no volen que siga una publicació de fotografies, simplement un recull de fotografies. El que volem és que siga una publicació que, a més d'estar il·lustrada per algunes fotografies que ens ajudaran a entendre un poc millor la història, volíem reflectir molt bé la història d'aquests 150 anys, perquè no s'ha fet mai. Sí. I ens hem trobat en moltes sorpreses quan hem començat a bussejar a buscar en aquest arxiu històric. Ens hem trobat amb moltes anècdotes i coses que pensem que, ja que ningú les ha recollides, ha arribat el moment de recollir-les. Això anava a preguntar-vos, que clar, tota aquesta tasca d'investigació de buscar... haureu vist dades que ni s'imaginàveu, no? Sí. I això s'ha de compartir, és el sí. que voleu. I precisament, clar, per a fer tot això fa falta molt de material.
I aquesta és la crida que feu, no? Sí. La gent que estem recollint des del 5 de novembre. Van començar al principi també pues, en la gent un poc més coneguda, més de fer-ho públic, i el 31 d'octubre d'enguany, quan complíem els 148 anys, com a data simbòlica, ho van fer públic, per a que tota la gent que ha sigut, perquè molta gent deia, esteu recollint? Jo també he sigut exalumna, a mi també m'agradaria portar, com ho he de fer? Aleshores el que he fet ha sigut posar en marxa una espècie de protocol. Tot el món que vulgui col·laborar amb les seues fotografies pot fer-ho, acostant-se al col·le totes les vesprades de 3 a 5, i allí el que fem és un registre d'entrada, ens cedeixen aquestes fotos i en el plasma 5 de 3 mesos les tornem, nosaltres les escanegem, vale, es fent que ens signen, per això volen que passen pel col·le també, un document en el que ens diguem que ens permetin, sí, ens autoritzen, com una autorització, exacte, per a poder fer ús d'aixes fotografies. I també el que estem fent és un registre en el que estem anotant totes aquelles coses curioses que tenen, que té la gent encara, perquè té, al millor, de son pare, de sa, que encara venia al col·le quan era xicotet, a parvulari, o de sa abuela, o d'ell mateixa, sí. Totes aquelles coses que poden tindre per casa, sí que mos diuen, conteu en que tinc el boletí de notes de l'any 52. Un exemple, un bolletí de notes. Sí, un bolletí de notes, també una cadira, que abans se portaven, les alumnes se portaven la cadira, per exemple, amb el seu nom, i aquí té cadires en el nom bordat, o per exemple l'uniforme, ja que encara el té, inclús l'uniforme de la gent més major de la guerra que portava en el sombreret, tot el que ens puguen aportar, això sí que el que volem, no que ho porten al col·le, però sí dir-nos, conteu en això, i uns mesos abans, de mes i mig, dos mesos abans de l'exposició, pues, ens posarem en contacte amb aquestes persones perquè ens ho passen. Facilite, sí, clar, facilite, però és un préstec, tot és, sí, de tornada. Això anava a dir. No anem a quedar-nos res. Sí que n'hi ha gent que ens ha dit, això sense cap problema, tenim llibres antics, per exemple, que cap problema s'ho podeu quedar, un quadern de dibuix dels anys 40, o n'hi ha gent que ens ha dit les classes de la Bosch que se feien abans, conteu en que tinc un llençol de no sé què, conteu en que tinc això, mira, per a l'exposició m'ho torneu, o això s'ho podeu quedar. Hi ha coses que sí que ens deixen, que no són... Quina gràcia, no? Poder tindre, sí, no estem trobant... tan curiosos. Home, és que 150 anys dona per a molt. Sí, la veritat. Dona per a molt. Parlarem dels orígens del bueno, que quede ben clar. Tot aquest material, sí, que es pot aportar, sí, qui estigui en casa, estigui a vento, o que hagi... Sí, però jo és que no vull que es perga, tranquils, que no va perdre cap objecte. Es tan porta, es un registre, ho teniu tot. Ve que ho teniu tot molt ben controlat. Mm. Home, és que és de molta responsabilitat, sí, també. Ens porten coses que són relíquies. Clar. I tindreu en les mans, també, saps? Estem parlant d'una, pel que veig, d'una comunitat educativa molt participativa, molt activa. Actualment, Mònica, com a directora, voldria que parlarem un poc de actualment. L'oferta, per exemple, formativa que té el centre, quants alumnes n'hi ha actualment en el Col·legi Carmelites? Parlar un poc de la radiografia del centre actualment. Bé, he de dir que ara en el centre ja no n'hi ha monges, ens diguem carmelites, però ja no tenim les monges, fins fa uns poquets anys sí que n'hi havia, però estaven com a... Les monges es parlarà, sí, mèdic, bueno, com a origen. Sí, però sí que, clar, però ara ja no estan. Sí. Però sí que he de dir que tot això va començar perquè en l'any 1974 la titularitat va passar a ser dels pares. Aleshores nosaltres com a centre tenim aquesta particularitat, que la titularitat, el nostre titular, és l'associació de pares. Aleshores, tenim uns pares o unes famílies molt participatives en el centre. Tenim comissió de jacaranda en la que estan mesclats pares i professors i professores. Tenim la comissió del festival, la comissió de... No sé, tenim, a veure, que no vull deixar-me ninguna, la de Santa Joaquima, la del festival, la de l'esport, la de la revista, el que ja l'havia dit, la jacaranda. O sigui, tenim moltíssimes... Per a cada activitat, una comissió que treballa. Que treballa i participen els pares. També ens sentim des del claustre recolzat en la nostra tasca educativa per part de les famílies. Som famílies implicades i ens deixen treballar molt bé, perquè nosaltres estem organitzats per departaments, tant des d'infantil com a l'ESO, vale? fins a quart d'ESO que tenim, i tenim tant el departament de ciències com el de lletres o humanitats, que treballem verticalment i estem molt, molt coordinats perquè la nostra tasca arribi al nostre alumnat. Clar. I ens sentim molt recolzats per part de totes les famílies. Després, també és important, perquè no he parlat ni del departament d'orientació,
ni el de pastoral. Val? Nosaltres, encara que no estan les monges, que ja parlarà Meli de quan van arribar, però, encara que no estan, nosaltres encara sentim el carisma Vedruna, val? I elles són, eren les monges, eren les carmelites de la caritat. Uh-huh. I nosaltres encara treballem, des, sobretot des del departament de pastoral, i implicant a tot el professorat i a totes les famílies i alumnat, treballem per a campanyes, per a Càritas, per a la cursa d'Espurna, a veure, que tampoc voldria deixar-me el Domun, Global Món, la campanya del Quilo, val? Celebre, i també en aquest departament intentem que se celebren coses com el Dia de la Pau, que són unes activitats de convivència i que fa que el nostre carisma encara perdure, encara que no estiguin les monges. Solidaritat al màxim, implicació en totes les causes solidàries i anar creant ese ambient que acabes de dir de convivència, de respecte entre tot l'alumnat. Teniu comptabilitzat tot l'alumnat que està actualment en el centre? Sí, són 756 alumnes, són molts, des de 3 anys fins al quart de l'ESO que tenen 16 anys. Ah. Coordinar tot això és una tasca complicada com a directora. Home, no està mal, però no també m'agrada, encara que ja ho torni a repetir, a mi el que més m'agrada és donar classe de tota la tasca que jo faig, però també m'encanta ser directora perquè tinc en l'agenda apuntades moltes coses, per exemple, per avui, i a lo millor no he pogut tachar ninguna perquè me n'han vingut moltes de noves i mai puc organitzar-me un dia, cada dia és diferent i això també m'agrada. Ah. Ara sí. Toca de quan parlàvem d'aquest moment històric de quan la propietat de les monges d'este col·legi Carmelites, perquè clar, estem parlant de que en el 2020 van a complir-se 150 anys, que es diu pronte. Clar, fa 150 anys el moment històric era completament diferent del que és ara, sí. El context social també era socioeconòmic, era completament diferent. Comenta's un poc d'aixòs inicis del col·legi Carmelites. A veure... Així anar breument. Perquè això també, es situa perquè, en quin any? A veure, realment les monges arriben a l'any 1864. Elles venen per a fer-se càrrec de lo que és l'Hospital de Sant Marcos, el que ara se'n maga. I elles venen per a fer-se càrrec exclusivament. El que passa que, diguem que la fundació de l'Hospital de Sant Marcos, per a traure també econòmicament uns ingressos, decideixen obrir també una escola, un parvulari del que elles es fan càrrec, però en el mateix edifici. Quan arriba l'any 1870 aproximadament, la situació socioeconòmica que hi ha en aquest moment a Gandia fa que coexistisquen dues fundacions, la de l'Hospital Sant Marco, que era molt més antiga, i després, que aproximadament tenia 100 anys, de final del segle XVIII, la Fundació de Maricona Vargas. La Fundació de Maricona Vargas era una fundació en la que, diguem que, bueno, hi hem fundat Mariana Maricón i Mariana Vargas, que eren mare i filla, i el que eren els seus diners havien deixat en testament que volien que foren per a destinats per a una escola de xiquetes. En aquesta època, el que les xiquetes anaven a l'escola no era una cosa... Molt habitual. No, no era molt habitual, no era com ara. I si anaven, anaven pues, a ensenyar-se llavors, o... Sí, era una ensenyança totalment diferent. A cosir, ames de casa, estar estigualat així, també, sí. Aleshores, elles tenen una... En aquesta època, en 1870, hi ha una escola de xiquetes a Gandia, a banda d'estar el parvulari que està a l'hospital, i coincideixen diverses circumstàncies. Aquesta escola de xiquetes sembla que no pot continuar endavant per una sèrie de problemes i al mateix temps, en el que és a l'hospital, per raons higièniques, òbvies, el fet que hi haguera un parvulari en el mateix edifici que un hospital pues, no semblava que estiguera massa bé i les autoritats decideixen que s'ha de retirar. Aleshores, les dues fundacions arriben a un acord i se senten davant d'un acte notarial signada el 31 d'octubre de 1870, que és quan oficialment decidissin els dos constituir el que és, se coneix com el col·legi Nostra Senyora del Carmen, Ensenyança Maricona Vargas, se dia en aquell entonces. Ese col·le se trasllada, la junta de l'hospital havia comprat l'edifici actual, que era el que era el convictori, i al mateix temps el que és la Fundació de Maricona Vargas destina fondos per a l'ensenyança de les xiquetes, que en aquest moment està. Aleshores, diguem que nosaltres el que anem a celebrar són aquests 150 anys que ja estem com a col·le, com a col·legi educatiu. Sí. Les monges celebren els 50 anys de la seva arribada, l'any 1914, hem trobat en premsa històrica que per tot lo grande van celebrar durant 3 dies que ells feia 50 anys, les seues bodes d'or, que havien arribat a Gandia. Però no hem trobat mai ni els 100 anys de celebració, ni de la seva arribada, ni tampoc del col·le com a tal, que haurà sigut l'any 1970.
Vale? Aleshores, nosaltres sí que volíem celebrar aquests 150 i recopilar tota aquesta història, perquè si no se us perdrà, sobretot per els que vindran darrere. Clar, una tasca super, super interessant. Sí. Arreplegar tot aquest material i, clar, i curiosa de totes les persones que han estat relacionades directa o indirectament amb la història del Col·legi de Carmelites. Sí, bueno, som un grup, jo vull que insistir, perquè som un grup de companys, perquè encara que som 7 coordinadores, com han comentat abans, es tenim que tot el claustre està totalment implicat, són 12 comissions, i és de veres que és una tasca en red, perquè si no, no es podria fer. Estem treballant també amb altres historiadors que estan ajudant-nos per a fer aquestes pesquises, aquestes coses centrades més particulars a lo que és la publicació, però que sense ells tampoc podríem recopilar aquesta història. Jo no sé, en este cas, Mònica, el que ens acaba, menys mal que no sabia massa, ens ho va comentar no, tant, el senyal de... Te ho he contat molt poquet, eh? No, però perfecte, perfecte. No, per situar un poc. Éreu conscients en el col·le realment de tot el que, com va sorgir aquests inicis del col·legi, o havíeu sentit un poc la història, però coneixeu tant el detall, mira, o està servint vos aquest aniversari sí, per a... De les coses més sorprendentes que nos està passant és es que estem descobrint coses noves, historias nuevas, anécdotas nuevas, y sí que es verdad que somos nosotros los primeros sorprendidos, porque además Meli, que es la que está más en la comisión del libro, cada vez viene con una historia nueva, me he enterado de esto, ahora me he enterado, y sí, la verdad es que estamos sorprendiéndonos. Creo que se puede hacer un acto muy bonito, se puede hacer un libro histórico también muy bonito, porque vamos a intentar eso, recoger anècdotes, històries i... També és cert que sí que n'hi havia com un llibre que va publicar un expresident de... Andrés Escrivá. Que era Andrés Escrivá. I d'ahir també s'ha pogut traure informació. Sí, informació. Sí. N'hi ha moltes coses escrites un poc per separat i realment el que estem fent és pues, recopilar tots aquests autors. És de veres que Andrés que va fer una labor increïble també de recopilació i per supost també en contacte en la seva bibliografia i com ell moltíssims autors, pues, Vicent Olaso per exemple respecte a la història de l'hospital, pues, també indirectament també del Col·le Carmelites. Ah, és una tasca d'investigació, recopilació, sí. d'investigació en lletres majúscules que comporta pues, és, una dedicació, sí, un totalment. Temps, un treball, per això ho heu agarrat en temps suficient com per a treballar-ho tot. És sí. Ell i algun profe més del col·legi han anat a l'arxiu. Sí, hem anat a l'arxiu històric. Acompanyes també, no m'ho vull oblidar, de José Torres, que és, bueno, ha sigut profe uns dies en l'altre col·le, sí, però i és amic també, i que està ajudant-nos, és historiador, i està ajudant-nos moltíssims també en el que és la tasca, el ratón de biblioteca que diu ell, no? D'anar a buscar els arxius i anar mirant paper per paper, i que era una cosa que jo, per exemple, que no sóc historiadora, no ho havia fet mai. I estic disfrutant precisament per això, per totes les anècdotes, curiositats, coses que te trobes, algunes increïbles que dius, mare meva, i a més per això, perquè és el complicat que és, no? No està, està, diguem que la informació està, perquè has d'anar ahir a buscar-la, has d'anar a buscar actes d'ajuntament, per exemple tenim un acte de l'any 1863 en la que se diu anem a fer un cridament a aquestes monges per a que vinguin a fer-se càrrec de l'hospital. No? Aquestes coses curioses de 1863, el 16 de maig de 1863 hi ha un acte en la que te replega que el governador diu que va fer-se una crida que podien fer-se càrrec per la seva labor, perquè ells tot lo que, totes les activitats que estaven fent en diversos territoris estaven duent-les a terme molt bé, i per què no que vingueren també a fer-se càrrec d'aquest hospital. I així és el nostre inici, realment. També comentava Meli, em comentava un dia que tenim un document de 1878 que diu que és el primer acte de beneficència, sí, el dinar de beneficència que fan les monges com a acte gran. Elles estan presents, sí, en les seues alumnes. És un acte documentat, un dels més antics, de 1878. Mm. Està en premsa també, en el que te relata com elles, pues, clar, elles eren monges de la caritat, aleshores tot el que estava al voltant, tot el que eren obres de caritat, estaven involucrades, tot l'aspecte solidari. És ocurrant-se de valent aquesta celebració del 150 aniversari, que serà el 2020. Clar, però tirant pues, buscant, com aquest ratolí, com tu mos has dit, ratolí de biblioteca, pot saber coses curioses o que el sorprenen. Per exemple, motiu de parlar d'aquest 150 aniversari, parlem que aquell era un moment socioeconòmic diferent, sobretot des de l'aspecte social, les xiques en un lloc, els xics separats, i també en l'entrada del col·le, com en molts altres llocs, hi havia dues portes d'accés.
comences aquesta curiositat, depenent un poc del nivell social, tenies una porta o una altra. Sí, hi havia dues portes per entrar, depenent, com tu has dit molt bé, del nivell social de l'època. És de veres, estem fent entrevistes també a gent més major que te conta, jo entrava per la porta tal o jo entrava per l'altra, i és curiós de veure com ho vivien. Era una porta per a la gent pudiente, sí, i una altra per a la gent del pueblo raso. N'hi ha, sí, n'hi ha de tot. És de veres que n'hi ha qui te diu, jo vaig estudiar gràcies a aquestes donacions d'aquestes famílies, sí, pudientes. És a dir, no tinc res en... És a dir, que n'hi ha algo també positiu, sí, sí, en aquest aspecte. No? Era, és de veres que necessitava una financiació i aquestes famílies que podien portaven a les seues filles i també feien donacions al col·le, mentre que les famílies que no podien tant també tenien, aquestes xiquetes tenien també dret a una educació gràcies a... Entonces, com ells comenten en les entrevistes, compartien l'espai però mai el temps. És a dir, eixien al pati però no eixien a la mateixa hora, o tenien espais comuns però no en el mateix moment. És de veres que sí que hi havia una certa distinció, però he de dir que hi ha moltes històries molt xules al voltant i boniques, no en negatiu sinó en positiu, sí, al voltant d'aquesta distinció. En aquest context tindria... Sí, no, no té ningú, sí. De fet, anys després es va arribar una mare superior i va dir s'acaba la distinció, avui en dia tampoc és, no és viable. En aquell moment, per raons... Sí, el seu context històric, sí, en tots els elements, els factors que influeixen, sí, i que fan aquesta situació que siga raonable en aquest moment. Ho lleves d'aquest marc històric i no té ni cap ni peus, però clar, Gandia forma part de la història és eixa, sí, i és el que... I clar, ens agrada un poc recordar, la veritat és que és una xerradeta molt productiva, molt agradable, perquè la veritat es veu que esteu treballant i diem, clar, estem parlant d'exposició, estem parlant de llibres, suposa que tot aquest material, jo no sé, en el cas d'exposicions, no es podran quedar de manera permanent en el centre, no es pot plantejar això, la veritat serà data de caducitat o és, algú intentarà que es quede per a sempre. Nosaltres el centre el tenim limitat. És que és xicotet. Tenim ocupat per alguna coseta. Aleshores podria ser, podríem pensar... Alguna paret. Alguna cosa quedarà. Sabem que quedaran. Meli, jo crec que treballarà. Està, la cara que fa diu, sí, ja faré jo el possible per a que siga... Home, hi ha coses que jo pense que s'han de quedar, no? Hi ha coses que estem trobant que s'han de quedar. Però com a espai és de veres que estem molt limitats. I aprofitar les coses que vindran o... Som un col·le xicotet físicament, amb molta, molta història, però és de veres que tenim l'espai com de Mònica limitat i clar, n'hi ha pares que competixen per veure què podem posar ahir o no. Però algun lloc... De la directora de Mònica, sí, no? Que encara que sigui en un espai reduït, sí, posarem ahí estarà tot aquest material, perquè és una llàstima que, no, sí, que ja que forma part de la història del col·le, que no estigui ahir present, aquestes imatges, aquests objectes, la veritat, i després es podrà visitar. Es plantegeu portes obertes en un horari de visita de esas exposiciones? Sí, ahora es lo que te estaba comentando antes, que sí tenemos una serie de actividades. Lo que pasa es que aún hay que poner fechas, hay que poner lugares, estamos amasándolo todo, lo tenemos todo... Se está ahora planteando dónde se pueden hacer... donde se pueden hacer las exposiciones. Sí, pero sí que hay idea de hacer portes obertes. Entonces hay una primera idea de muchas cosas que queremos hacer, pero de momento no podemos contar nada. Pero yo quiero que os comprometáis a que cuando sepáis algo, llamáis al grupo Radio Gandía, preguntáis por Daniel, que soy yo, y decís, oye, que ya te lo puedo contar todo. Y me lo contáis todo. Sí, será mesa. Nuestra intención es hacerlo llegar, que sepáis todo lo que queremos hacer, que participe todo el mundo. No, pero la idea sí que es que la gent puga entrar a visitar tant la exposició... No. És oberta a tota Gandia. Sí, una de les coses que ens he trobat precisament pel fet que el col·le té aquests 150 anys és que on hem anat a tocar la porta... coneixien algú, o inclús jo he sigut exalumne de Carmelites, jo anava a parlar i s'està que vaig comulgar, o ma mare anava, o ma tia anava. És a dir, que realment ho hem d'obrir pràcticament a tota, no a la comunitat educativa ni als pares que tenim ara, sinó a totes les famílies de la ciutadania. Sí. Perfecte. I suposo que la ciutat de Gandia encantada de poder formar part de la celebració d'aquest 150 aniversari del Col·legi Carmelites. Doncs bé, no tenim d'esperar més. Mònica, Esther i Meli, moltíssimes gràcies per compartir aquests preparatius que de moment s'ha contat ja un poc la història, però del que està embastint-se encara no podem contar més. Però
heu fet la crida, qui vulga que s'acosti al col·legi per a aportar el material del tipus de material que puga i que forme part també d'aquesta celebració. Moltíssimes gràcies. Molt bé, a tu. Gràcies, gràcies a tu. Gràcies. Vinga, adéu. Ja ho saben, Col·legi Carmelites, el segon centre escolar més antic de la ciutat de Gandia, que d'ací dos anys, el 2020, celebra el seu 150 aniversari. I ja queda ben clar que estan treballant de valent per a que aquesta celebració ningú es quede sense formar part d'aquesta celebració, siga de la comunitat educativa o siga de fora del col·legi, almenys com a espectador, com a públic, per a disfrutar. Ja hem vist, Meli es comentava alguns objectes curiosos que formen part d'altres èpoques que ja han passat, però ahí estan, com a part de la història. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció. Esperem que hagin disfrutat d'aquesta xerradeta i tornem en el pròxim programa, així, en el magazín de Telesafor.